Hola, hola, què tal? Hola a tothom. Gràcies per convidar-nos, per fer-nos pensar en algú que portar a parlar. Com diu el Jordi, sí, vaig ser molt ràpida, però crec que sí que va ser sort, però és que de seguida vaig era molt clar que volia convidar el Pol Serraïma, que és amic meu, a través de la meva dona, però ara ja és amic meu, i perquè les converses amb ell sempre tenen un punt més interessant que, no sé, que amb altra gent. És historiador, és medievalista, especialista en l'edat mitjana, es dedica una mica com a ensenyar part del patrimoni d'aquesta ciutat, amb itineraris culturals, pel gòtic, però sobretot llegeix moltíssim, o sigui que, bueno, dic que no tenia a veure amb els llibres, però sí, també hi té. I la gràcia és que jo crec que vincula el passat amb el present, és a dir, no és algú que estigui vivint a l'edat mitjana, sinó que el vincula tota l'estona amb el que ens passa ara, i això és el que fa, jo penso, i pot fer interessant el que expliqui. Ell és el 50% del grup Valius, també el bateria, un grup de bateria i guitarra, també conegut com el baixet dels Valius, però no perquè sigui baixet, sinó perquè l'altre 50% és molt alt, que és engegat. No es passi el pídic. Valius suposo que els coneixeu, si no, sisplau, qualsevol concert aneu-hi, perquè són un grup capaç de crear una atmosfera, no sé, única i capaços de crear molts hits, la veritat és que en tenen molts. Potser també coneixeu la versió karaoke, Valius, molt divertida, recomanem, altament. Jo em sembla que ja està, i també té la peculiaritat de ser el millor amic adult de la nostra filla Foix. Tenen com una connexió molt especial, no és per això que està aquí la Foix, és perquè bé, el món del canguratge és el que és, i perquè tenia moltes ganes de venir les dues, i vam dir, doncs venim amb la Foix. I ja està, vale. El deixo parlant, però em sembla que parlarà de la roda de la fortuna. Sí. Relacionada amb l'èxit i no èxit, alguna cosa sí, així. Va. I m'ha demanat una cosa bastant forta, que és que aguanti una il·lustració. Ah, perdó, al llarg de tota l'estona que parli. No, a partir d'un moment, ja t'assenyalaré. Potser la podem fer passar. Bueno, ja t'assenyalaré. Vale, bueno. Ah, ara no. Bueno, començo, no? Espera. Bueno, bona tarda, moltes gràcies, Marina, i moltes gràcies a la Murga per seguir-me aquests 5 minuts. M'agradaria utilitzar-los per esbossar una història del mite de l'èxit en la cultura occidental i examinar algunes conseqüències que es deriven del seu pes actual. La creença que existeix l'èxit i que la lluita individual per assolir-lo és beneficiosa per la societat en conjunt no ha estat sempre predominant. A l'Europa de fa 1000 anys, una societat estrictament jerarquitzada, en la qual canviar d'estament com a resultat del treball ni es contemplava, els relats de sacrifici, etc., i d'assoliment de grans objectius existien, però eren fonamentalment místics i adreçats a la gent que es consagrava una mica a la religió, fossin gent de la vida cavalleresca, monacal. Per explicar per què certes persones prosperaven o caien en desgràcia socioeconòmicament, perquè això evidentment també passava, el que tenia tirada era la metàfora de la roda de la fortuna, heretada del món clàssic. Aquí la teniu, la roda de la fortuna. Els destins individuals són regits per una roda que la reina de la fortuna, que és cega, boja i estúpida, fa girar quan li plau sense sol tenir volta, tot llançant al buit els que són a dalt i fent ascendir els que són a baix, independentment de mèrits, esforços o culpes. Els premis del bon comportament són aliens en aquest món. La moral social que es desprenia d'aquesta visió, en el fons, era bastant lògica. Independentment de la teva posició provisional en la roda, compleix sempre amb els mandats fonamentals de la caritat cristiana i cuida a qui t'envolta. En qualsevol moment pot ser tu que et trobis en necessitat i agrairàs que la societat et cuidi. Es pot dir que és en part pel pessimisme fonamental d'aquesta idea que sorgeixen les nocions altament desenvolupades de suport mutu, que eren molt més que no pas avui l'aglutinant de les comunitats humanes a l'Europa feudal. Però des del segle XIV, una naixent classe social, formada sobretot per mercaders enriquits que volien consolidar privilegis, comença a promoure el nou relat. Qui té possibles és perquè se'ls ha guanyat, i qui no, senyal que no treballa. Entre els segles XVI i XVIII, l'ètica puritana i el liberalisme econòmic beneixen moralment el principi que es consagra en els segles XIX i XX amb la constatació que la capacitat adquisitiva i no cap altra idea de classe estamental és el que defineix el poder polític. El que crec més destacable d'aquest nou principi és que planteja el transcurs de la vida de l'individu en contraposició a la societat, que es presenta com una estructura competitiva amb uns camins potser una mica amagats, però definits i practicables. Qui el segueix gaudeix de l'èxit. Qui no, al capdavall, és o per incapacitat o per manca de voluntat. I en tots dos casos el que convé és que el poder li encomani una tasca adient. Vivim en un món que és fruit d'aquesta moral. I encara avui, molts ambients que es volen progressistes accepten que naturalment la societat és un conjunt d'individualitats que contribueixen al bé comú a través de la competició per assolir l'èxit i que, com a molt, el que podem fer és repartir ajuts perquè a més persones els hi sigui permès de jugar.
també les formes de creació artística han hagut d'anar-se enquadrant en aquesta estructura, fins al punt que per tenir futur han d'esdevenir eines de treball perquè algunes persones, després d'anys de dura competència, o no, puguin viure d'emprar-les per produir uns determinats objectes de consum. Conseqüentment, les polítiques culturals van de facilitar que els creadors i creadores puguin professionalitzar-se i entrar a competir en un sistema de producció jerarquitzat en el qual, doncs, per exemple, les sales de concerts o galeries o teatres modestos són concebuts normalment com a útils en tant que són l'equivalent en cultura als estadis de segona divisió de futbol, uns llocs on formar-se abans de pujar de categoria, perquè això és crear, tenir èxit i pujar de categoria. Però jo crec que la creació artística no ha de ser només això. Jo dic que la creació artística ha d'anar bastant més enllà. Que en visqui qui pugui, però que serveixi cada cop més per curtcircuitar aquest mite darwinià. I que serveixi també, sobretot, com a arma, més que ningú altre, a les persones precisament que es despengen, no?, d'aquesta roda de la fortuna. Perquè, pessimista o no, la roda de la fortuna explica encara bastantes coses molt millor que no pas la fal·làcia de l'èxit. I recordar-nos-en ens anirà molt bé per entendre la necessitat que tenim de recuperar les eines de suport mutu que segles de capitalisme salvatge ens han anat robant. I, bueno, ja, està sobre tesis, no? Tens 30 segons per... Bueno, no, no sé, toca allargues. Sí. No, hi ha un tema que no m'entén. Mm-hmm.